El Descobrim el Comerç d'avui és de total categoria. Descobrirem una de les cases unifamiliars del Polis Alfa Residencial. Voleu venir amb mi? Us portem la visita a casa. Benvinguts a Polis Alfa Residencial. Endavant, sisplau. Només entrar, realment hi ha una sensació de llum impressionant. Sí, nosaltres volem donar aquí els tres conceptes primordials que són per nosaltres: espai, llum i comoditat. Sorprèn que es tracta d'una casa amb moltíssims espais. Sí, són molts metres quadrats, parlem de 450 metres quadrats, amb un bon aparcament, que hi caben fins a uns 6-7 cotxes, i també hi ha dos quartos de bany, hi ha dos asseos, és molt ampli, i ens trobem amb molta comoditat. Your love is king. Els habitatges de Polis Alfa, a més, tenen un ampli jardí amb piscina i estan edificats sobre una gran parcel·la de 600 metres quadrats. Si una cosa es fa evident a les cases de Polis Alfa és que són idònies per les famílies. Sí, és una zona residencial molt tranquil·la, on els nens s'hi troben a gust perquè tenen piscina també en el jardí, poden sortir pels carrers, que no hi ha cap mena de perill, aquí no hi ha trànsit i és molt còmode per tothom. I amb un entorn immillorable. Sí, i amb molt bones comunicacions també. Doncs ja ho saben, una d'aquestes cases de Polis Alfa pot ser seva.